Ràdio Ibrialab. Un cop al mes parlen de l'actualitat. Hola i benvinguts un dia més aquí a Ràdio Ibrialab, un podcast que pot canviar de nom en qualsevol moment. I avui ens trobem amb el Ricardo. Hola, hola. La Natàlia. Hola. I jo, la Marta. I doncs avui, bé, què venim a comentar? Doncs venim a parlar una mica de notícies d'aquesta setmana, així més aviat ràndoms, que sí, no tenen cap mena de relació, però què hem dit? Tot una mica més improvisat, no? Sí. I doncs bé, Ricardo, si ens vols començar a parlar sobre el tema de la Rosalia i el Barça. Vale, de la Rosalia i el Barça, vale. Van treure una samarreta, perquè, vale, començo des del principi. Context, no? El context una mica. El Barça és un club de futbol... Bueno, no fundat el 1800. Sí, 1899. Doncs bé, el Barça té un patrocini amb Spotify. Li patrocina l'estadi i la samarreta del primer equip masculí i el primer equip femení. Què més? Vale. I amb aquest patrocini també hi ha un acord de que per a alguns partits especials en canvi, no posar Spotify a la samarreta, sinó posar com un símbol d'un artista o el títol d'un àlbum d'algun músic o alguna cosa així. I el primer clàssic d'aquesta temporada allà a Madrid va ser el mussol aquest del... em sembla que és raper, Drake. Ah, sí. Ah, vale. Vale. I aquest segon clàssic de la Lliga ha sigut Rosalia amb Motomami, les sigles aquestes de Motomami amb, que són com papallones, sí, em sembla. Sí. Doncs bé, han fet samarretes amb el signe de Motomami i la qüestió és que aquestes samarretes tu anaves a veure quan valien i jo vaig entrar a la pàgina web i em vaig trobar que la samarreta, diguem, bàsica, costava 400 euros. Dios. Bueno, 399 amb 99, que els 99 cèntims aquests em fan molta gràcia. Sí, sí. I després, com vaig dir, home, em sembla com molt car, perquè les samarretes de futbol normalment tenen com dos estils, com les samarretes que porten com els jugadors, que són com tàctiques o sí, tècniques o el teixit aquest. I després com la fan version, que es diu, que són com els de tota la vida, el teixit de tota la vida, que sí, sues i fa una pudor tremenda. Sí. Doncs bé, jo pensava que era això, que eren les, diguem, les player version i que eren més cares per això. Però no, és que l'altra samarreta que hi havia, diguem, a la venda eren les samarretes signades tant pels jugadors del masculí com del femení. Em sembla que eren només... 11 i 11. I aquesta samarreta costava 2.000 euros. 1.999 amb 99. I clar, aquestes samarretes eren exclusives. De les de 400 hi havia 1.899 samarretes, que són l'any de fundació del Barça. I de l'altra només hi havia 11 de, diguem, del primer equip masculí i una altra tongada de 11 samarretes del femení signades també. Doncs bé, és això. Wow. Després el Barça va guanyar el clàssic i ja tots més content. Però va fer tot sold out, no? O sigui, sí, ja no sí, s'hi pot comprar res. Em sembla que es van vendre el primer dia o el segon dia ja estaven les de 2.000 euros venudes totes, i després el tercer dia ja estaven totes venudes. I sí, després veus al Digref o al no sé qui, als TikTokers, amb la samarreta que se l'han regalat, vull dir. Ja. Yeah. No sé. Que se l'han regalat. Sí. Bueno, doncs pues... bé, això és tot el que tenim de Rosalia i el Barça avui. No sé si teniu alguna altra notícia. Bé, jo tinc de la Sagrada Família, que el diumenge, el 19 de març, va fer 141 anys i ja que bé, es va col·locar la primera pedra al temple de la Sagrada Família. I es preveu que s'acabarà la construcció l'any 2030, però no té com data de finalització, perquè
no sé si sabeu, però al principi diuen que s'havia d'acabar el 2026. Sí, en teoria. Però pel Covid, crec, es va retrasar tot. Vale. I ara diuen el 2030, però no ho sé, ja ho veurem. Serà el 2240. Sí. I, clar, què és el que falta per fer? Doncs bé, les torres Mateu i Joan, però que també es creuen que aquest any estan a punt d'acabar, i a més la Torre de Jesús, que és la més alta i mesura vora uns 173 metres, també està en procés. Així que, no sé, ja veurem. Sí. I a més, a part de les torres, tenen que acabar com tot el parc que, ha, que rodeja a la catedral, diguem. Mm-hmm. Que tenen que tirar a baix no sé quantes... No sé quantes cases o blocs de pisos, sí. O sigui perquè... que no queda no, només l'edifici, sinó que no, han de... No, perquè han de fer com una escalinata i després com un pati, o sigui, un jardí davant. Clar, a la seva època allò tot era un descampat. A Twitter pots trobar com fotos del lloc aquest, de la Sagrada mm-hmm. Família, com un descampat total. Sí. Clar, avui hi ha cases al costat. Vale, la meva pregunta és... Si ja sabien que s'havia de construir, ja, però, per què van ficar cases? Clar, la resposta és com que trigaven tant que la gent tenia que viure a Barcelona. Vale, hòstia. Ja, però ara ho hauran de enderrocar, no? O sigui... Sí, tenen que comprar els pisos, suposo, i enderrocar-los. Vaja, mare meva. Bueno, la gent... Bueno, ja, clar, és que... Bueno, potser aquests pisos ja no són ni de persones de Barcelona, són d'empreses que, vale, que els alquilen, no ho sé, eh? També. Sabent com és Barcelona actualment, potser són de... Tot negocis. Sí, en sí. Què més teniu per comentar? Pues, re, bueno, jo volia comentar tot el follon que ha hagut amb lo de la Paula Gonu, i amb vale. el Critiqueo a Illo Juan i tot això... I no, bueno, bàsicament perquè jo no sóc molt de streamers i tal, però em van començar a passar vídeos de l'Illo Juan, de... ara no recordo, bueno, eren de... com moments especials de quan ell està jugant a videojocs, vale? I no sé, em va fer com molta gràcia, vaig començar a veure vídeos i directes i bueno, suposo que el Twitter m'ha sortit per això, perquè es va liar amb la Paula Gonu, que el va criticar entre cometes, no? Sí. Que va dir com, es que una persona como llamada y digo, Juan, con ese acento que tiene, que no lo entiende ni Dios, clar, és com, òbviament, que esperava la noia, o sigui, se le van sí. tirar a sobre, però a saco. En principi, ella diu que no ho va fer com per criticar-lo, que ho va fer com per afalagar-lo, sí, sí, sí. Com en sentit de, hi ha gent que no és ni espanyola, diguem, de Latinoamèrica, que no entén possiblement les expressions andaluses i que té molt mèrit que tota aquesta gent t'estigui veient. Sí, sí, sí. Però bueno, yeah. que és una mica estrany. Però bueno, que també van dir que el que deia no tenia sentit perquè resulta que bueno, l'accent llatí pues, també té com arrels de l'andalús, no sé què, yeah, i clar. van començar a dir. Però bueno, que va ser però... com... Però és el mateix, amb qualsevol altre streamer, per exemple, llatinoamericà, molta gent espanyola potser no entén expressions yeah. llatinoamericanes, o per yeah. exemple, argentines. Ostres, dir, però això ho aprens tenen... sí. per veure sí. directes sí. i directes, perquè hi ha expressions espanyoles que ells diuen i viceversa, o sigui, tot això de weón i sí. aquestes coses. A vegades nosaltres també les diem, en plan conya, però sí. sabem el que significa, no? Llavors... O sigui, és una cosa que sempre m'ha fet una mica de ràbia, no? De que la cosa és criticar o de dir el comentari. És com, si és bastant... No, no crec que tingui molt, molta complicació. Pues, si una persona diu una expressió, busques una mica què significa i ja està, saps? Sí, no sí. la, liar-la tant, però bueno. Sí. No sé si ell ha dit alguna cosa, és que tampoc he vist. És que, clar, ella va dir, no, jo no he dit això, i clar, tothom li va contestar dient, pues aquí perfectament dius que tal, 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 i clar, pues, no sé com va acabar el tema, però que és com, aviam... Ha fet el típic vídeo de disculpa de youtuber. Vestida de blanc, no, sí. amb un fons super chill. Sí, sí, ja molt... De moment no, crec. Vale. Bueno, ja veurem si arriba. Sí, sí, sí. I parlant de llengua, tenim una altra notícia...
Sí. Que envolta la llengua, no? Sí. És una nova campanya del govern per promoure la llengua catalana i que és renovada per la Queta. No sé si l'heu vist. Sí. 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 Doncs me'n recordo, la... bàsicament, del ninot i de l'anunci. Sí. Doncs la campanya s'ha fet per incrementar l'ús social de la llengua per buscar una solució al problema, no?, del bilingüisme i això. Mm-hmm. Com s'ha fet aquest anunci? Doncs s'ha fet a través del personatge entranyable de la Queto, que representa una boca que dona corda a la llengua. En part, aquesta campanya s'ha per reaccionar davant el comportament immediat de canviar el castellà davant la gent que intuïm que potser no sap parlar el català. Ara bé, l'eslògan és «Provem un català molt per parlar i molt per viure». A més, el govern ha posat en marxa un web amb recursos per poder aprendre el català, o sigui, ja no és només l'anunci, sinó també per poder-ho aprendre, perquè mm-hmm. està molt bé fer l'anunci, però si no s'apliquen coses per fer-ho, no serveix de res. I la cançó de la campanya es titula «Començar» i la canten autors amb diferents accents del país, com The Tietz, Marala i Kelis Isaiah. D'aquesta manera veiem les diverses pronúncies que hi ha als països catalans. Molt bé. Si vols posar la cançó, posa-la enganxada al micro, vale. Potser. Vale. Perquè m'he intentat connectar el jack, però els mòbils sí. Ara no tenen jack. Doncs la posem. Ah, vale. Ei, vinga, som-hi ja. És el moment de fer el pas. Si estem junts, funcionarà. Comencem! I no han agafat ningú sampler de la cançó antiga, per exemple. Això ja no ho sé. Vale. És que jo me'n recordo de l'anunci antic de Encomana el català. Sí, èpic. Sí, i aquesta cançó... Doncs no sé, pot ser que hagin agafat alguna part, però... Jo, si fos artista musical, sí. Ho hauria fet, potser, com en modo de meme. Exacte. Sí, potser. I també s'ha de dir, que no sé si ho sabeu, que els Tietz van entrar al top 10 dels discos més escoltats de tot l'estat fa una setmana o així amb el nou disc, el d'Epic Solete, i que crec que va després del de Motomami o alguna cosa així, que realment és com de dir en quin moment, no? Mm-hmm. Bueno, en quin moment no, sinó que és bastant fort perquè... Home, clar, coneixent la... Sí, crec que només havien arribat dos discos a arribar al top 10. No sé si Manel i el Serrat o alguna cosa així, vull dir. Sí, Serrat pot ser, Manel no sé. O sigui, realment bueno, que... Bueno, no que descartaria, no? Perquè Manel... Bueno, clar, d'Espanya... Ja. Potser és més xungo, però... Bueno, que Guardiola anés a un concert seu, potser sí. Va fer que sigués més conegut. Molt bé, doncs... Pues... Tenim alguna així com notícia així com per acabar, alguna tonteria, jo què sé. Bueno, lo de passar palabra, no? Ah, passar palabra, sí. Que... Creieu que se la sabia, que tenia coneixement de Jo crec de que és paraules? Això el que diuen, que era molt fàcil i mira, volien que algú guanyés i... Que Antena 3 tenia 2 milions d'euros per regalar i ja està. I estaven en plan, és que si no els gasto, me'ls gasto jo. I era com, venga, vamos a dárselo a alguien. No sé, també molta gent ha dit que era tongo, molta gent volia que guanyés l'altre perquè aquest era com un poco picaresco. Feia trampes, bueno... Crec que no feia trampes, bueno, bàsicament perquè no ja, es no pot, pots, sí. Però era com... No sé si, bueno, passa palabra l'heu vist, no? A sí. Vegades com va, sí, sí, pues... Sí, sí. Una tècnica dels jugadors és que van dient passar palabra, i després fan com una ronda sencera encertant totes les paraules per així agafar com més embranzida i... Tenir més temps com per sí. Pensar, no? Sí, sí, vale. Sí. Vale, vale. Bueno, però jo això ho entenc com sí. La mecànica del joc, no sé. Sí, sí, sí. No sé. Hi ha alguns que ho fan i altres que no tant, però bueno. I res, però això, que el que passa que a l'Orestes aquest es veu que feia més temps que estava al programa i vale. La gent, diguem que ja el tenia com més carinyo i tal, vale. I per això volien més, o sigui, hi havia més penya que volia que guanyés ell tenia que no l'altre. Sí, tenia sí. Vale, exacte. Vale. Doncs mira... I res, pues, bueno, i després d'això pues, també han dit que, clar, són 2 milions, però un va per Hisenda, o sigui que... Però ja, igualment, és 1 milió d'euros. La ja, veritat sí, és sí, que sí. Jo no sí. Em queixaria, saps? Sí, sí.
Bueno, és que no, no et pots queixar no. tampoc. No, la veritat és que en què no. us gastaríeu vosaltres el 1 milió d'euros? Bueno. Ara mateix. Una casa. Suposo que depèn de l'edat, no? Sí, prioridades. Sí, bueno. Una casa o viatjar, però sí, una casa. Però una casa modosita, eh? Que no hagi de pagar res més tota la vida yeah. i ja està. I bueno. el resta, pues, viatjar. Això estaria... Sí, jo viatjar i estalviar. Mm. I tu? Jo què sé, també potser una casa o potser em compraria com una càmera de cinema. Ah, vale, pensava que vas a dir com un no, búnquer o algo, no, saps? No, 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 sí, una càmera de gas, de ròpid. No, una càmera de cinema i unes òptiques i les alquilaria com per treure-li... per no perdre del tot el sí, 1 milió d'euros. Sí, clar, tu... Ben pensat, eh? Jo és que sóc bastant bàsica, en plan, bueno, jo quiero tranquilidad, que no em molesti a casa meva. La qüestió del 1 milió d'euros és mantenir-lo. Exacte. Hòstia, és veritat. Sí, sí, sí. Ja, yeah, també. Però és que no fa molt pal, això d'invertir després. Bueno, invertir, sí. A veure, la meva resposta era de tauró de TikTok. De cómprate casa, vete a vivir no? a Andorra i ja està. Sí, sí. No, però bueno, és una opció. Factible, sí. vull dir... Sí. També, sí, sí. jo que sé, compraria coses als meus pares i a la meva família, coses així. Sí, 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 això és veritat. Pagar els deutes o que els meus pares estiguin bé i després ja, pues, tranquil·litat. Exacte. Sí, sí. Doncs bé. Bueno, alguna cosa més? Avui és el Dia Mundial de la Poesia. Vale, vale. El Dia Mundial de la Poesia. Si vols, tenies sí. alguna cosa per llegir? No, no. De la poesia. Doncs, si voleu, acabem ja el programa. Sí. Sí, no? Sí, sí. Portem 20 minuts, com aquest programa més improvisat, més random. Sí, doncs... bueno, podríem fer com més així, no? Si algun dia sí, a veure més que un que, tema que, extens. Que ens diuen els nostres fans. Sí. Sí. A veure si a Twitter tenim alguna resposta. Sisplau, deixin like, subscriuen-se. I... Sí, els comentaris... us llegim els comentaris de YouTube. Vinga, nois. Doncs bé. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu. Ràdio Vibrialab, un cop al mes, parlen de l'actualitat.